El projecte Recomana té com a objectiu crear un portal que permeti als mestres de primària i secundària accedir a continguts audiovisuals recomanats expressament en funció dels currículums dels estudiants per aquests nivells d'estudis i basats en informació de mitjans com TV3, que és qui aporta la informació en aquest projecte en concret. El projecte ha estat subvencionat a través del programa Recercaixa i un dels aspectes interessants que té és el fet que seria el primer portal de recomanació de continguts audiovisuals especialitzat en primària i secundària i, a més, aportaria un aspecte molt interessant que és el fet que és un projecte que està obert a no només contingut audiovisual en català, com és el que estarem fent, sinó a contingut audiovisual en altres llengües. Suposem una situació en la que un mestre ha d'impartir un curs d'història i en aquest curs d'història hi ha una part dedicada a Roma i en concret a l'esport. En aquest cas, el mestre tindria una interfície en la qual introduiria una sèrie de paraules clau, com podrien ser història, Roma i esport, i a través d'aquestes paraules clau la interfície li oferiria una sèrie de núvols que agruparien diferents vídeos i aquests diferents vídeos ens estarien donant el contingut que el mestre podria fer servir com a suport. Els núvols aquests es relacionarien entre ells a través de paraules clau que estarien relacionades amb els diferents vídeos. Per tant, hi haurien vídeos que estarien situats entremig de dos núvols, hi haurien vídeos que serien molt específics per un núvol concret i d'aquesta manera el mestre podria escollir quin és el vídeo que és més adient pel contingut que vol impartir a la seva classe. El projecte Recomana té com a objectiu fer recomanació d'alta qualitat de continguts audiovisuals pels mestres de primària i secundària, de tal manera que tinguin un suport audiovisual a totes les matèries que hagin de donar als seus estudiants. Rehabilitació Digital és un projecte que està desenvolupant eines TIC per a la rehabilitació energètica d'edificis existents. L'està desenvolupant la Cambra Oficial de Contractistes d'Obres de Catalunya i la xarxa Innocons, que és una xarxa de professionals innovadors de la construcció, en la qual també, evidentment, estan les TIC. Quina és la innovació d'aquest projecte? La innovació que aporta Rehabilitació Digital és la integració de diverses tecnologies existents, com per exemple sensors, Doppler, programari d'anàlisi energètic, càmeres termogràfiques, Building Information Modeling, que és el modelatge de la informació en l'edifici, tot això per fer més fiable i més fàcil la rehabilitació energètica. Això farà que les eines que es creïn siguin més fàcils d'usar i més eficients. Què aporta Rehabilitació Digital? Aporta una sèrie de solucions TIC integrades, més fàcils d'usar i adaptades al clima mediterrani i, a més, facilita que els usuaris reclamin més rehabilitació energètica perquè els terminis, els costos i els resultats són més fidedignes. Per altra banda, els professionals de la construcció veuran que la corba d'aprenentatge és més reduïda i, en definitiva, transformar un sector tradicional en un més intensiu en coneixement, que aporta més valor afegit i que crea nous models de negoci i permet exportar tecnologia. En definitiva, es tracta de reduir el CO2 que emeten els edificis, així com reduir la factura energètica dels edificis existents. Quest In Situ és un sistema web que permet a l'usuari crear preguntes geolocalitzades sobre un mapa de Google Maps. Cada pregunta, doncs, té associada una coordenada GPS i les preguntes es poden organitzar en format de rutes. Quest In Situ ha estat dissenyat per a donar suport a dos tipus d'activitats. D'una banda, activitats in virtual situ, on l'usuari s'ha de connectar a la web de Quest In Situ i respondre a la ruta de preguntes geolocalitzades interactuant amb els mapes de Google Maps. D'altra banda, activitats in real situ, on l'usuari necessita tenir un mòbil d'última generació amb GPS i internet i connectar-se a l'aplicació de Quest In Situ Mobile. Aquesta aplicació li mostrarà un mapa amb la seva posició i la posició de la propera pregunta i llavors aquesta persona haurà d'anar a la posició real on està geolocalitzada aquesta pregunta. Un cop allà, li apareixerà la pregunta al mòbil. L'haurà de respondre observant l'entorn o interactuant amb aquest
i llavors sabrà la seva puntuació i feedback i podrà continuar amb la ruta de preguntes. Quest in situ facilita la introducció de la tecnologia mòbil en l'aula. Els professors fàcilment poden crear les seves rutes educatives i portar-les al carrer perquè així els seus estudiants aprenguin sobre els diferents entorns que han estudiat en l'aula. Actualment l'hem utilitzat amb professors i estudiants i aquests han creat les seves rutes educatives adaptades als currículums de les seves assignatures. A més, es podria fer servir per a crear rutes turístiques per aprendre, per exemple, sobre la ciutat de Barcelona.